L'any 1933 marca l'inici del capítol més fosc de la història alemanya. Adolf Hitler i el seu partit nacionalsocialista assumeixen el poder al país. Des d'aquell moment, la imatge d'Alemanya i dels alemanys al món ha canviat i les ombres del passat són omnipresents encara avui. Hitler no va ser un polític corrent. De bon principi es va sentir cridat a redimir el poble alemany. Adolf Hitler és nomenat canceller el 30 de juny del 1933. Un cop els nazis agafen les regnes del destí d'Alemanya, mantindran el poder fins al seu esfondrament el 8 de maig del 1945. El govern de Hitler comença amb grans esperances i una joia sense precedents. Allò que va fer únic el Tercer Reich és que va ocasionar la destrucció més profunda de la civilització que ens hàgim trobat mai. I això és perquè el Tercer Reich pretenia destruir uns valors que feia 2.000 anys que existien, valors relacionats amb la civilització judeu-cristiana. Va ser un intent revolucionari de capgirar aquests valors. La manera com el règim totalitari pren el control de tot el país en pocs anys no té precedents. El govern nazi corromp la nova societat nacional amb un xec sense fons a costa del futur. Des del primer dia, el règim va endeutar sense escrúpols l'Estat en pro de l'èxit polític a curt termini. Bàsicament, va estar viciat fatalment des del principi. Hitler no pot reafirmar el seu poder sense guerra. La seva visió és dominar tot el món. El seu odi envers els jueus no té límits. Els ciutadans jueus són exclosos de la comunitat nacional, perseguits i finalment assassinats metòdicament en fàbriques de mort. Tota la història del nacionalsocialisme es tracta de radicalitzacions. Només arriscaven un pas cada vegada, i després un altre, i un altre. I en temps de guerra és molt més fàcil imposar mesures radicals. Les imatges enregistrades que no tenen a veure amb la propaganda nazi documenten l'horror de la guerra i les atrocitats comeses. Els alemanys subjuguen mig continent europeu i saquegen sistemàticament els països vençuts. Només la determinació dels aliats per posar fi a aquesta agressió atura la guerra d'anihilació. Milions de soldats alemanys esdevenen víctimes de l'arrogància del dictador. Els primers èxits sensacionals fan creure Hitler que és infal·lible, i durant molt de temps els alemanys confien en ell. El mateix Hitler, i això no es podia amagar, havia estat al darrere de la desfeta alemanya a Stalingrad. O sigui que per primera vegada la població alemanya en va culpar Hitler personalment. El llegat del règim de Hitler són 60 milions de morts. Els crims contra la humanitat a Auschwitz, l'holocaust de 6 milions de jueus europeus, fan trontollar els fonaments de la civilització. Però són pocs els que s'hi resisteixen. I els alemanys no es rebel·len contra el règim nazi ni tan sols quan els bombardejos aeris dels aliats converteixen en cendra una ciutat rere l'altra. Potser s'afebleix la fe en la victòria final, però el front intern continua imperturbable. Crec que al capdavall es manté la unitat per la por de la derrota. Una por tremenda, que també es basa fins a cert punt en el coneixement de les atrocitats comeses. Després del suïcidi de Hitler i la capitulació de la Wehrmacht, les imatges dels crims comesos en nom d'Alemanya viatgen arreu del món. La gent queda horroritzada en adonar-se que la història del seu país quedarà tacada per sempre més pel genocidi. En acabar l'era del Tercer Reich, les esperances del poble alemany estan enterrades sota la runa. Després de 12 anys de govern brutal, només els optimistes més radicals creuen en un futur feliç pel seu país. Crònica del Tercer Reich. Primera part.
primavera del 1933, el Ministeri d'Educació Popular i Propaganda organitza una marxa dels membres de les tropes d'assalt a la porta de Brandenburg per a les càmeres. La pel·lícula resultant reconstrueix la nit que Hitler va assumir el poder a Alemanya. El Tercer Reich només té uns mesos de vida, però els líders nazis ja comencen a glorificar la seva pròpia història. Al matí del 30 de gener del 1933, Adolf Hitler surt de l'hotel Kaiserhof de Berlín entre una munió de seguidors que l'aclamen. A les 11 en punt, el president del Reich, von Hindenburg, l'ha d'anomenar canceller d'Alemanya. Aquest dia esdevindrà una fita decisiva en la història del segle XX. Franz von Papen és al costat de Hitler durant la presentació del nou gabinet. El vicecanceller conservador creu que podrà mantenir Hitler a ratlla i sosté: l'hem contractat. Hitler no tenia cap avantprojecte en ment en aquella època. La seva idea principal era aconseguir noves eleccions. Després de les eleccions, presentar una llei orgànica i obtenir el poder als diversos Länder, als diversos estats com Baviera i Saxònia. I, finalment, és clar, evidentment, destruir els seus enemics interns. Crec que aquests eren els punts principals que Hitler tenia al cap quan va arribar al poder l'any 1933. Més enllà d'això, cap idea clara de com es desenvoluparien les coses. Per celebrar el nomenament de Hitler, companyies de les tropes d'assalt marxen per la porta de Brandenburg i entren al vespre al districte del govern de Berlín. A la finestra podem veure la silueta difuminada del president del Reich, von Hindenburg. Un periodista de l'època comenta profèticament que el nomenament de Hitler com a canceller del Reich equival a un salt a la foscor. Un cop nomenat com a nou ministre de l'Interior de Prússia, Hermann Göring assumeix el control de la policia. Partidari sense escrúpols de Hitler, està decidit a explotar aquest poder sense pietat. Hi ha programada una reelecció pel 5 de març. El 10 de febrer, els nazis organitzen un míting en el qual declaren la guerra als comunistes. L'aparició de Hitler és filmada i projectada als cinemes de tota Alemanya. Hitler sentia un gran amor pel poble alemany i ho sabia transmetre molt hàbilment en els seus discursos. La gent el veia com el seu redemptor, amb matisos gairebé religiosos. Era algú que els deia: sé que les coses us van molt malament, que hi ha molt d'atur, però teniu una cosa especial. Formeu part del poble alemany, i tots els altres pobles, que no són alemanys, no som tan dignes com vosaltres. Es kann niemand hier gegen mich aufstehen und zeigen, was ich je gesagt habe. Der Wiederaufstieg Deutschlands sei nur eine Frage von wenigen Tagen. Immer und immer wieder predige ich, der Wiederaufstieg der deutschen Nation ist die Frage der Wiedergewinnung der inneren Kraft und Gesundheit des deutschen Volkes. Els partits democràtics no tenen res a fer davant de la retòrica nazi. La destrucció del Reichstag el 27 de febrer del 1933 assenyala la mort de la República de Weimar. No feia més de 4 setmanes que Hitler era al poder, quan el comunista holandès Marinus van der Lubbe cala foc a l'edifici. El Reichstag és engolit per les flames. Hitler aprofita l'oportunitat per passar comptes amb els seus rivals polítics. Un decret d'emergència suspèn la majoria de les llibertats civils a Alemanya. Es prohibeixen els diaris dels partits comunista i socialdemòcrata. I molts funcionaris són arrestats.
S'encoratja la policia a fer servir les armes sense dubtar-ho contra les organitzacions i els manifestants qualificats de subversius. Els grups de combat nazis reben atribucions policials. Líders de la classe treballadora que acabaven de fer discursos davant d'un públic nombrós són conduïts fora dels edificis dels sindicats per bandes de fascinerosos. Hitler confia guanyar les eleccions amb un marge prou còmode i obtenir la majoria per imposar un règim dictatorial. Malgrat tot, els nazis només obtenen un 44% dels vots i formen una coalició amb el Partit Nacional Conservador, que els dona una majoria estreta. A Alemanya, el Partit Nazi va ser el primer partit del poble. No era un partit que representés un sector de la població, com passava en el panorama polític durant la República de Weimar, amb partits que representaven els catòlics, la classe obrera o els industrials. Els votants del partit de centre eren catòlics i els votants de l'SPD eren obrers. Els nazis lliurats a la causa eren ben pocs. El 21 de març del 1933, el cap de propaganda de Hitler, Joseph Goebbels, organitza la cerimònia inaugural del nou Reichstag a Potsdam per demostrar la reconciliació entre el moviment nazi i la vella Prússia. Hitler canvia l'uniforme del partit per un frac i es comporta com un humil servidor de l'Estat. Un observador comenta: "És innegable que ha crescut." El 21 de març del 1933 a Potsdam va tenir una gran importància simbòlica. Van triar aquesta data. D'entrada, la inauguració del nou Reichstag havia de ser a l'abril, però la van canviar pel 21 de març, que és una data simbòlica. És el primer dia de la primavera i alhora va ser el dia que Bismarck va presidir el primer Reichstag després de la unificació alemanya del 1871. Però el més important és que va ser el moment que la vella Prússia s'unia a la nova Alemanya. Tot estava pensat per representar la unió del que era vell amb el que era nou. I aquest va ser el moment simbòlic en què els antics dirigents es van trobar amb els representants de la nova Alemanya, els líders nazis. Un cineasta aficionat de Marburg documenta el dia de Potsdam amb la seva càmera. De camí cap a l'església de la guarnició, el president del Reich, von Hindenburg, passa revista a la Guàrdia d'Honor de l'Exèrcit i a les tropes d'assalt. Davant de la tomba de Frederic el Gran, von Hindenburg, com a representant de l'era antiga, i Hitler com a herald de la nova època, demostren unanimitat. El vell president permet de bona gana ser utilitzat per la propaganda. Els socialdemòcrates no assisteixen a l'acte. Dos dies més tard, són l'únic partit del Reichstag que vota contra la llei orgànica de Hitler, que desposseirà sistemàticament Alemanya dels últims romanents de democràcia. Les tropes d'assalt i la policia persegueixen els funcionaris socialdemòcrates i comunistes. Milers d'aquests funcionaris són assassinats o internats en els anomenats camps de custòdia protectora. Aquesta filmació d'un camp a Halle s'exhibeix als cinemes del país com a dissuasió. Berlín, 1 d'abril del 1933. El dia en què la brutalitat de la nova era es manifesta obertament per primera vegada. El govern de Hitler ha fet una crida a boicotejar les botigues dels jueus a tot el país. El boicot efectiu va ser un xoc pels alemanys. Va ser com una bomba. De cop i volta, un dia hi havia uniformats davant de les botigues i no deixaven que ningú hi entrés. Era un missatge directe als ciutadans jueus de tota Alemanya, dient-los que no podien formar part de la comunitat nacional perquè pertanyien a una altra raça o no tenien l'ascendència correcta. Contràriament al que diu la maquinària propagandística, el boicot no té un èxit particularment gran. Molts clients senzillament no fan cas dels rètols i senyals de les tropes d'assalt. Pels jueus alemanys, no obstant, aquell dia esdevindrà un record traumàtic. In Berlin, wie in anderen Universitätsstädten Deutschlands, wurden undeutsche und unsittliche Bücher von den Studenten eingesammelt und öffentlich verbrannt. Der Scheiterhaufen auf dem Opernplatz in Berlin.
Glupenplatz de Berlín es considera un símbol de les tradicions cristianes i humanistes d'Alemanya. Ara esdevé l'escenari de la crema de 20.000 llibres. El nou ministre de propaganda, Joseph Goebbels, s'adreça al jovent. Der kommende deutsche Mensch wird nicht nur ein Mensch des Buches, sondern auch ein Mensch des Charakters sein. Und dazu wollen wir euch erziehen. Und deshalb tu dir gut daran, um diese mitternächtige Stunde den Ungeist der Vergangenheit den Flammen anzuvertrauen. Heinrich Heine havia escrit: allà on cremen llibres, al final també hi cremaran persones. Van estigmatitzar aquells que eren una amenaça per la nació, incloent-hi escriptors que haguessin escrit coses immorals, etc. Som gent sana i volem una societat sana, deien. I, per tant, no necessitem aquests elements subversius. Els allistaments massius al partit nazi no són cap invent de la propaganda. Un càmera de Halle documenta com ha esdevingut de popular demanar per ser membre de l'NSDAP. Fins i tot un nombre important de comunistes es converteixen alegrement. L'1 de maig del 1933, 1.600.000 alemanys s'han afiliat al partit nazi. Hitler proclama l'1 de maig festa nacional, satisfent així una vella demanda dels sindicats. Goebbels organitza l'aparició del Führer al camp d'aviació de Tempelhof de Berlín, dissenyada per tenir un efecte aglutinador. Ist nicht mehr das Volk der Ehrlosigkeit, der Schande, der Selbstzerfleischung, der Gleichmütigkeit und Gleichgläubigkeit. Nein, Herr, das deutsche Volk ist wieder stark geworden in seinem Geiste, stark in seinem Willen, stark in seiner Beharrlichkeit, stark im Ertragen aller Opfer. Herr, wir lassen nicht von dir. Per primera vegada Adolf Hitler es presenta visualment com el far de la nova comunitat nacional. L'endemà, les últimes organitzacions sindicals democràtiques restants a Alemanya són abolides. Durant la República de Weimar, un treballador no sabia què eren les vacances. En acabar el Tercer Reich, tots els treballadors tenien el dret legal de fer 14 dies de vacances l'any. Va ser una cosa que es va introduir aleshores, juntament amb d'altres elements, que contribuïen al temps de lleure i al gaudi de la vida en general. Als ulls dels alemanys, tot el mèrit era del seu Führer. Davant dels 6 milions d'alemanys sense feina, Hitler fa creure a la població que es pot combatre l'atur massiu amb la construcció d'autopistes i altres mesures costoses per estimular l'economia. Tots aquells que no semblen convençuts per l'esperit d'optimisme o ofereixen resistència a la dictadura són perseguits implacablement pels esbirros de Hitler. Hermann Göring fa construir un dels primers anomenats centres de reeducació a Oranienburg, prop de Berlín. Al contrari del que dona a entendre la propaganda nazi, hi ha persones que hi són torturades i assassinades amb el seu consentiment. Només a Prússia més de 25.000 persones són internades en camps. A partir del 26 d'abril del 1933, Göring augmenta l'aparell coercitiu dels nazis amb la creació de la Gestapo, la policia secreta estatal. Tot i haver estat prohibits tots els partits de l'oposició, ocasionalment es produeixen vagues espontànies, però són reprimides immediatament. L'11 de novembre del 1933, Joseph Goebbels organitza una aparició de Hitler a Siemensstadt, al nord de Berlín, com una demostració per a la classe treballadora. Una ovació entusiasta, escriu Goebbels al seu diari. Tot Alemanya n'està pendent. Fa un any ens haurien apallissat fins a la mort. Hitler sap que el seu discurs es retransmet per la ràdio i en llocs públics. El noticiari cinematogràfic també hi és. Siemensstadt esdevé un dels moments culminants del procés de conformitat imposada dels nazis. Wir haben nun gearbeitet und wir haben in diesen 9 Monaten ungeheuerliches erreicht. Vielleicht wird manch unter Ihnen sein, der es mir nicht verzeihen kann, dass ich
die marxistischen Parteien vernichtete. Aber mein Freund, ich habe die anderen genauso vernichtet. Sie sind En menys d'un any, Adolf Hitler ha consolidat el seu poder a Alemanya gràcies als poders dictatorials que s'ha atorgat i a mesures aterridores, però també amb l'ajuda activa de la majoria dels alemanys. Hitler havia de convèncer la classe obrera que el nacionalsocialisme els asseguraria el futur. Molts pagesos, d'altra banda, s'havien comptat entre els seguidors més fervorosos dels nazis fins i tot abans del 1933. En aquella època, la immensa majoria dels pagesos alemanys estaven molt endeutats. Però a principis del 1945 ja no n'hi havia cap d'endeutat. El 1933 es va introduir a Alemanya un nou sistema de seguretat social i de garantia d'ingressos pels pagesos amb els preus de les collites subvencionats per l'Estat. No obstant, segons el meu parer, aquesta associació entre el poble i els líders era a la pràctica una bombolla especulativa. Es van invertir molts diners a l'agricultura que, suposadament, havien de retornar a l'erari públic en un futur, però resultava impossible perquè eren massa diners. El règim nazi mira de captivar el poble mitjançant una sèrie de programes de creació d'ocupació. Es destinen aproximadament 1.000 milions de marcs a la promoció del treball nacional. Més de 80.000 homes troben feina ben aviat només en la construcció d'autopistes. La rebaixa d'impostos a favor de la gent del carrer també resulta una càrrega addicional pel tresor. Les espatlles fortes haurien de carregar pesos pesants. A les fluixes se'ls n'hauria de deslliurar. El deute nacional no era un problema en aquella època. Una de les primeres mesures de Hitler va ser deixar de publicar els pressupostos del Reich pel 1934 i els anys subsegüents. Això significa que el pressupost esdevenia un assumpte secret intern. Ningú va parlar a l'opinió pública sobre el deute i tampoc se'n va fer cap menció als diaris. El públic no en sabia res. La recuperació econòmica es materialitza molt lentament. El nombre d'aturats només es redueix fins al voltant dels 4 milions, però la propaganda aconsegueix presentar les mesures del govern com una sortida reeixida cap a una nova era, en la qual el país, segur de si mateix i modern, serà capaç de tirar endavant sense ajuda. Així, l'1 de maig del 1934, multituds de persones atapeeixen indrets a l'aire lliure de tota Alemanya per escoltar la transmissió del discurs de Hitler en el Dia del Treball. Aquestes imatges són de Tingstätte, prop de Halle, un amfiteatre descobert dissenyat segons el format dels antics models germànics. El Lutzgarten de Berlín, el canceller del Reich, proclama la seva visió del futur de la nació davant de més de 2 milions de persones. Wir vom kommenden Deutschland ersehnen und erwarten, das müsst ihr, meine Jungen und Mädchen, erfüllen. Durant el primer any del seu govern, Hitler ha parat poca atenció als afers exteriors, però ara la revisió de les condicions del Tractat de Versalles, que es va imposar als alemanys un cop acabada la Primera Guerra Mundial, esdevé una de les seves prioritats. Durant 15 anys, Saarland ha estat sota l'administració de la Lliga de les Nacions. Ara, un plebiscit n'ha de decidir l'estatus. S'organitzen manifestacions pro-unificació arreu d'Alemanya, com la que veiem aquí al monument de la Batalla de les Nacions de Leipzig. Per l'alcalde conservador de la ciutat, Karl Gerdeler, la qüestió és un deure nacional. La qüestió de Saarland ofereix als nazis una bona ocasió per demostrar la unitat i la força del poble alemany. Un altre objectiu clar del règim nazi és la Gleichschaltung, la coordinació obligatòria del jovent. Gràcies a una combinació de romanticisme de campaments, exercicis de marxa i jocs d'indis i cowboys, els nois i noies es familiaritzen amb el nacionalsocialisme en camps d'estiu. Pels nois de Hitler, la instrucció militar comença de ben joves. Les joventuts del partit han de ser resistents com el cuir, ràpides com un llebrer i dures com l'acer de Krupp. El seu segell característic són les camises marrons i les corbates.
L'any 1934, les joventuts hitlerianes ja compten amb 1.200.000 membres. Essencialment, els uniformes serveixen a un objectiu social. Tothom té el mateix aspecte, de manera que no es pot saber si un nen ve d'una família rica o d'una de pobre, per si es pot permetre o no de comprar roba i sabates cares. Aquest principi d'igualitarisme, tant en termes d'aspecte com pel que fa a la igualtat d'oportunitats, va ser propagat també pel propi Hitler, que es considerava ell mateix com un model a seguir en aquest sentit. Hitler creia que els factors que determinen el desenvolupament d'una persona no eren l'ambient social del qual procedís, sinó la seva capacitat i competència. En altres paraules, el fet que un nen sigui de casa bona o no, no és important de cara al seu desenvolupament posterior. Les tropes d'assalt són un estat dins de l'estat a l'Alemanya nazi. Els ambiciosos plans d'Ernst Röhm, el comandant de les tropes d'assalt, han començat a ser una amenaça pel poder de Hitler. Els conservadors adverteixen d'una rebel·lió perpètua des de baix i els comandaments militars temen el creixent poder dels seus rivals directes. Hitler decideix eliminar el risc per la força. A finals de juny del 1934, Röhm i altres comandaments de les tropes d'assalt són detinguts i executats. Durant mesos i mesos, i per irritació de Goebbels i molts altres, Hitler no havia fet res per evitar-ho. I es veu que Hitler tenia molts dubtes, que no pensava actuar en absolut, fins que es va arribar a finals de juny del 1934. I després de mesos de dubtes, Hitler sí que va actuar. I quan va actuar, ho va fer amb una brutalitat demolidora, carregant-se els líders de les SA, les tropes d'assalt. I d'aquesta manera, en posar-se a favor de l'exèrcit, havia de destruir la seva pròpia unitat paramilitar per fer costat a la força que era realment crucial per ell, la de l'exèrcit. Poc temps després, Hitler viatja a Bayreuth per visitar Winifred Wagner, que ha estat amiga de Röhm des dels primers dies del moviment. Sense perdre la calma i segur de si mateix, Hitler justifica la purga defensant que al capdavall només han estat executades 77 persones. Carlemany també va haver de matar els rebels saxons abans de posar els fonaments del seu imperi, però, com sap tothom, al final el van canonitzar. Hitler li explica que els seus actes es basen en el principi que tot el que sigui de servei per al poble alemany és bo. Al final d'una conversa tranquil·la, la jove de Richard Wagner està convençuda de la deslleialtat de Röhm. Winifred Wagner era la persona ideal per la imatge de redemptor que volien projectar, pel fet que era la successora del compositor Richard Wagner, de qui Hitler era un gran aficionat. Que tots dos apareguessin plegats al festival de Bayreuth davant dels músics i la resta de wagnerians era una demostració de l'elevació de Hitler a una classe social diferent. Cada estiu, Bayreuth esdevé el centre cultural del Tercer Reich. Tothom qui es considera important a l'Alemanya nazi viatja al festival de Richard Wagner, sigui aficionat a Wagner o no. Wolfgang Wagner, el net del compositor, capta l'arribada dels convidats amb la seva càmera particular. Abans de l'actuació, Hitler apareix a la finestra amb l'altre net, Wieland. Després de l'execució d'Ernst Röhm, el paper de les tropes d'assalt tant a Bayreuth com a tot el Tercer Reich és més o menys decoratiu. Aquí, Wieland i Wolfgang Wagner desfilen al capdavant de les tropes d'assalt davant del teatre on es farà el festival. El 2 d'agost del 1934, el president del Reich von Hindenburg mor a l'edat de 86 anys. El taüt és transportat a la vila de Tannenberg, a la Prússia Oriental, on és enterrat en una cerimònia funeral festuosa. Hitler no triga gens a assumir el càrrec oficial.
Va ser un moment crític per Hitler, naturalment. I, per tant, era important reforçar la imatge de Hitler com a símbol de la unitat nacional. Sobretot després del que acabava de passar. O sigui que després de la mort de von Hindenburg, esdevé el cap d'estat i cal jurar-li fidelitat a ell. I és interessant observar que això no ho va suggerir el propi Hitler, sinó el ministre de la guerra, von Blomberg. A partir d'aquell moment, Hitler és el Führer i el canceller de tots els alemanys. El 19 d'agost, un plebiscit aprova la fusió de presidència i cancelleria en mans de Hitler. La campanya de propaganda de Joseph Goebbels havia conciliat el poble alemany amb el plebiscit. Malgrat la manipulació massiva i la pressió no dissimulada, un 10% de l'electorat es nega a donar-hi la seva aprovació. L'altre 90% consent que el Führer tingui poders il·limitats. Es pot dir que Hitler ha assolit el seu objectiu. Ningú ja no el pot aturar, i la majoria dels alemanys l'aclamen amb entusiasme. La megalomania de Hitler també és evident en els seus plans per remodelar les ciutats alemanyes. Des de l'arribada dels nazis al poder, s'han accelerat les tasques de construcció de l'ampliació monumental dels terrenys de reunió del partit nazi a Nuremberg. Hitler s'hi deixa veure amb freqüència per supervisar els progressos personalment, acompanyat pel líder regional de Franconia, Julius Streicher, l'antisemita més fanàtic d'Alemanya. Hitler, aspirant a arquitecte, té idees concretes per aquests terrenys immensos. Nuremberg, un símbol del primer Reich alemany, amb les seves cases de fusta i esglésies gòtiques, és la ubicació perfecta per celebrar l'autoengrandiment de Hitler com a governant absolut. El culte al voltant del Führer trobarà la seva glorificació cinematogràfica unes setmanes més tard en una pel·lícula que caracteritza la imatge del Tercer Reich fins avui. L'actriu i directora Leni Riefenstahl va rebre l'encàrrec personal de Hitler de documentar la trobada del partit a Nuremberg l'any 1934. A la pel·lícula El triomf de la voluntat, la dotada cineasta glorifica Hitler d'una manera que transfigura la propaganda nazi. La pel·lícula El triomf de la voluntat, de la trobada del partit pel setembre del 1934, és la mostra en cel·luloide del culte al Führer. S'hi pot veure Hitler excel·lint per damunt del partit, excel·lint per damunt de l'Estat i representant Alemanya. En aquest sentit, la pel·lícula, al contrari que la seva predecessora d'un any abans, que havia estat molt més una pel·lícula sobre el partit, és una pel·lícula sobre Hitler, i tota la resta de persones queden reduïdes al paper de figurants damunt de l'escenari, mentre Hitler representa el símbol de la nova Alemanya. El triomf de la voluntat es converteix en un èxit de taquilla a tots els cinemes d'Alemanya i contribueix significativament a convertir el dictador en un ídol. Era una mica com un deliri religiós, però al capdavall se'n va sortir. I haver encarregat aquella pel·lícula confirmava la seva intuïció. Ell pensava realment que era especial. Al capdavall era el Führer i creia realment que tenia la missió de redimir el país i salvar els alemanys. A
El matí de cap d'any del 35, Adolf Hitler passa revista a l'exèrcit i a unitats de les tropes d'assalt al pati de la Cancelleria. El ressorgiment d'Alemanya, proclama, continuarà inexorablement l'any que comença. El primer pas cap al final és el plebiscit de Saarland, el 13 de gener. Durant els dies anteriors al referèndum, Joseph Goebbels desplega tota la maquinària de la propaganda nacionalsocialista. Però els que s'oposen a la unificació de Saarland amb Alemanya també són molt actius. Al final, una majoria aclaparadora de la població vota a favor de tornar a casa, al Reich. Per raons majoritàriament econòmiques, més del 90% tria el règim nazi. El plebiscit de Saarland va ser un cop de sort per Hitler. Saarland era una regió fortament catòlica i amb un important component de classe obrera. O sigui que els dos grups que més s'havien resistit als encants del nacionalsocialisme en la cursa pel poder a Alemanya dominaven la regió que ara era objecte de plebiscit. Quan van sortir els resultats del plebiscit, els vots per tornar a Alemanya eren gairebé del 91%, un resultat fenomenal pels líders nazis i també un èxit brillant de la propaganda. Però alhora, significava una legitimació de Hitler tant en l'àmbit intern com, sobretot, en l'àmbit extern als ulls del món exterior. Hitler havia assolit aquell gran resultat. Era popular fins i tot en una regió que podia triar altres opcions. La cerimònia oficial de reunificació del territori de Saarland amb l'Alemanya nazi té lloc l'1 de març del 1935. I Hitler sap com treure el màxim efecte propagandístic del seu primer gran èxit en política exterior. A Saarbrücken proclama que se sent exultant d'alegria i espera que les relacions amb la veïna França millorin a partir d'aquell moment. El règim nazi aconsegueix ocultar astutament les seves autèntiques intencions a la comunitat internacional alhora que insisteix en les seves demandes. Passa el mateix durant la visita d'una delegació britànica a Berlín que negocia infructuosament qüestions de desarmament amb els nazis. La Gran Bretanya i França s'han mostrat inflexibles a les demandes de Hitler de rearmar el país i la retirada d'Alemanya de la Lliga de les Nacions ha agreujat la situació. Des de la seva arribada al poder, els nazis han estat rearmant Alemanya en secret, desobeint els termes del Tractat de Versalles. El cuirassat de butxaca Deutschland no té cap motiu per amagar-se. Amb les seves 10.000 tones de desplaçament, entra dins del límit de pes permès per un buc de la Marina Alemanya segons les estipulacions del tractat. Amb la seva presència durant unes maniobres de la flota, Hitler i Göring fan visible la reivindicació d'una Alemanya militarment reforçada. Poc temps després, els nazis declaren públicament el rearmament d'Alemanya. El rearmament havia continuat en secret. I segons les estipulacions de Versalles, a Alemanya només se li permetia tenir un exèrcit de 100.000 homes. Ara Hitler se sentia prou tranquil per fer els passos per accelerar el rearmament. Va anunciar l'existència de la Luftwaffe i també va introduir, al març del 1935, el servei militar obligatori general, cosa que representava una violació flagrant del Tractat de Versalles. Hitler va utilitzar uns informes britànics que anunciaven canvis en el rearmament britànic perquè havien observat un rearmament secret d'Alemanya. Hitler ho va utilitzar com un afront, dient que allò era una excusa dels britànics per rearmar-se, i també el fet que els francesos haguessin ampliat el servei militar obligatori al seu país d'un any a dos. O sigui que allò eren simplement excuses per part de Hitler. Però no obstant, li van servir per presentar l'anunci d'una força aèria alemanya i després l'anunci del servei militar obligatori amb l'aplaudiment general de la població d'Alemanya. Tothom estava molt orgullós d'aquell pas, tot i que era un nou cop al Tractat de Versalles. Durant els últims 15 anys, el Reichswehr havia estat un exèrcit de voluntaris limitat a la xifra de 100.000 homes. Ara, moltes ciutats alemanyes tornarien a tenir la seva pròpia guarnició. A la ciutat de Bismarck, l'esdeveniment se celebra amb una desfilada. En una aparició al noticiari cinematogràfic, el general de la Luftwaffe, Hermann Göring, resumeix aquesta confiança en ella mateixa redescoberta per Alemanya. ...que la gemeinschaftsidee stark genug ist,
um in jedem einzelnen Volksgenossen den Willen zum restlosen Aufgehen in der Gemeinschaft bis zur Selbstaufopferung zu entfachen und zu bewahren. Auf dem starken Fundament der nationalsozialistischen Weltanschauung erhebt sich heute wieder festgefügt die deutsche Wehrgemeinschaft. Die Kluft, die im deutschen Volke aufgerissen war, hat der Führer geschlossen und in dem Schmelztiegel der Idee hineingeworfen, was auseinanderstrebte und gegeneinander stand. Die Parteien, die Klassen, die Stände, die Konfessionen. Hermann Göring havia esdevingut la personificació de la unitat entre el partit, l'Estat i el lideratge de l'exèrcit en el Tercer Reich. Göring era físicament el contrari de Hitler, i encara més quan es va començar a engreixar, per no mencionar que es maquillava i anava tot condecorat. Quan estaven l'un al costat de l'altre, Hitler sempre tenia més bon aspecte. I això es va fer especialment evident al casament de Göring a Berlín. La pompa de la cerimònia va ser increïble. Hitler va ser el padrí de boda i a la pel·lícula del casament se'l pot veure dret al costat de la parella amb un aspecte força senzill i poc pretensiós. Però és que a ell no li calia el glamour. Ell era Hitler, el redemptor. Per l'abril del 1935, Göring porta l'actriu Emmy Zonemann a l'altar. Ara ja només pot esperar el tron o la forca. S'enfum l'ambaixador britànic. Unes curioses imatges d'aficionat ens mostren Hitler el dia del seu aniversari, el 20 d'abril del 1935. Hans Bauer, el pilot personal de Hitler, és una de les poques persones a qui se'ls permet filmar el dictador en la intimitat. A la seva arribada a Wiesbaden, Hitler passa revista a una desfilada de les tropes d'assalt i també a les unitats de l'exèrcit, l'armada i la força aèria. Hans Bauer també hi és amb la seva càmera. Hermann Göring és indiscutiblement el segon de bord de l'Alemanya nazi. Un fet que només poca gent coneix és que a finals del 1934 Hitler l'havia nomenat el seu successor en un decret secret. Per l'entusiasta comunitat nacional, el Führer és insubstituïble. Fins i tot un dictador es pot permetre un temps de lleure. Si més no, és el que suggereix la pel·lícula Dies d'esbarjo del Führer. Els ciutadans alemanys la poden comprar a les botigues, una manera enginyosa del pilot Bauer de guanyar-se un sobresou. La cara resplendent d'una criatura i s'obliden tots els problemes, diu el subtítol d'aquesta escena. Després, el petit grup s'apropa fins a les fonts termals de Wiesbaden. Hitler té motius per estar content. Com a Führer i canceller del Tercer Reich, pot prendre totes les decisions importants. En aquesta època encara no és clar fins a quin punt el seu poder és absolut i fins on el poden influir els seus paladins. El 20 de juliol del 1935, Hitler torna a visitar el solar dels terrenys de reunió del partit de Nuremberg. L'acompanya l'arquitecte Albert Speer, a qui el dictador ha triat perquè executi els seus plans megalòmens. Haurà d'erigir construccions com les que no s'han vist des de fa milers d'anys. Hitler explica al seu arquitecte que vol que els seus edificis transmetin la seva època i el seu esperit a la posteritat. Al capdavall, l'únic que queda perquè els homes recordin les grans èpoques de la història és la seva arquitectura monumental. Subratlla. Speer deixa que el Führer hi digui la seva i promet construir estructures que fins i tot en estat de ruïna s'assemblin als models antics. Les xifres de l'atur continuen baixant gràcies als projectes de construcció subvencionats per l'Estat, cosa que fa que la despesa en prestacions d'atur es redueixi. No obstant, tots els projectes d'aparador del Tercer Reich, com la construcció d'autopistes, es financen gràcies a un deute nacional que augmenta ràpidament. El Führer en persona obre al trànsit la primera secció d'autopista acabada prop de Frankfurt. Els anys següents, Hitler no perd l'oportunitat d'assistir personalment a aquesta mena de cerimònies.
Trobada regional d'organitzacions nacionalsocialistes a Merseburg el 25 d'agost del 1935. En presència del cap regional Rudolf Jordan, la població alemanya de camisa marró es mostra orgullosa en públic. El Tercer Reich ha eliminat la majoria de les barreres socials. L'esnobisme de les antigues elites ja és una cosa del passat. Enmig de les festivitats, l'actitud antisemita de la nova era es mostra obertament com a normal. Els jueus i els polls són les pestes de la casa, diu una de les pancartes. La gent llegeix les crides a l'odi que fa el diari de Julius Streicher, Der Stürmer, i dona suport al lema «Tothom qui compri a un jueu és un traïdor pel seu poble». Part de la teoria de la raça superior i del racisme en general és, evidentment, el menyspreu als altres, els anomenats infrahumans. Pels propis membres de la raça superior, no obstant, això significa una cosa totalment diferent. Significa igualtat social dins de la seva raça. De manera que, per la gent amb sang alemanya, pel fet de pertànyer a la raça superior, les diferències socials són molt menys pronunciades. L'aïllament dels jueus de tots els aspectes de la societat és impulsat sistemàticament amb el consentiment de Hitler des del 1935. Les anomenades lleis àries afecten funcionaris, intel·lectuals, periodistes i també soldats. El 10 de setembre del 1935, Hitler viatja a Nuremberg pel Congrés Anual del Partit. L'elit del partit l'ha estat incitant a aprovar lleis racials que excloguin socialment i per sempre els jueus de la comunitat nacional. El cap de la SS, Heinrich Himmler, és un fanàtic antisemita i serà l'encarregat de dur a la pràctica l'aniquilació dels jueus europeus per al seu Führer. Dem Reichstag die Annahme der Gesetze vor Ihnen, Parteigenosse, Reichstagspräsident Göring, verlesen wird. Hitler deixa per Hermann Göring la promulgació de les noves lleis durant una sessió extraordinària del Reichstag. Reichsbürger ist nur der Staatsangehörige deutschen oder artverwandten Blutes, der durch sein Verhalten beweist, dass gewillt und geeignet ist, in Treue dem deutschen Volk und Reich zu dienen. Eheschließungen zwischen Juden und Staatsangehörigen deutschen oder artverwandten Blutes sind verboten. Ara Hitler i els seus esbirros poden instrumentalitzar les lleis de Nuremberg que els donen la base legal per discriminar públicament els jueus. Cada setmana el diari propagandístic Der Stürmer imprimeix llistes amb els noms de la gent que ha estat detinguda. Els alemanys esdevenen una nació de delators. Els anomenats profanadors de la raça són duts davant les autoritats.